Tot va ser degut a les tormentes, que se'ns va caure, es van desprendre els carreus d'una part del campanar. Aquests carreus van caure a damunt de la teulada de l'església, la teulada no va aguantar i va caure tot a damunt de la volta del presbiteri, en conseqüència que tampoc no va aguantar la volta i tot va fer cap a baix a damunt de l'altar major de l'església. És a dir, que ha quedat tot un forat bestial amunt i després a baix ha quedat tot un munt de runes. I això doncs s'ha de mirar de poder solucionar perquè, clar, l'església del poble doncs, és un bé d'interès cultural i és un edifici emblemàtic i la tenia molt ben arreglada, l'església. I tot això va ser conseqüències de les fortes pluges del dia 22 i de la llevançada també que ens va venir tot cap aquí. Nosaltres ja teníem una partida per arreglar, una petita partida per arreglar el campanar, per refer, però no hi vam ser temps. I ara a veure si entre tots, entre l'administració i nosaltres i el bisbat, això a veure si ho podem solucionar. També us he de dir que també estem molt agraïts per part de l'administració, del que és de la Diputació, que ens ha ofert que sempre estarà al nostre costat per el que ens convingui, això també ens ho han dit. I demà ens ve el Departament de Cultura a mirar-ho i a veure si entre tots ho podem tornar a deixar com estava abans, o inclús si la podem deixar més maca, doncs més maca.